Nosaltres ens hem d'adaptar als nous temps i gairebé diria anticipant-nos als nous temps. Però aquest edifici s'ha d'agrair a la Junta de Govern actual la valentia que ha tingut que en uns moments difícils i complexes doncs hagin convertit en una realitat un somni que des de temps, feia temps, tenien els economistes. I parlo de temps complexes i perquè ofereixen molts reptes i també oportunitats. I els economistes hem de contribuir, junt amb la resta de la societat, a aprofitar aquestes oportunitats per crear benestar per al país. I en aquest cas, Catalunya té al davant un gran repte i una gran oportunitat, que és mitjançant el dret a decidir, decidir sobre un futur que vol. I els economistes en aquest camp podem ajudar a objectivar tots els arguments econòmics de manera que es puguin prendre les decisions més adequades pel país. L'objectiu últim d'una empresa, d'un col·legi professional, és aportar valor, ser útil, ser una mica imprescindible. No? Des de l'inici del Col·legi d'Economistes de Catalunya, del conjunt de l'organització col·legial, sempre s'ha estat, en aquest cas, molt implicat amb la realitat econòmica i social de l'Estat, de Catalunya i de Barcelona. No? Una nova seu és tindre més instruments per poder fer millor aquesta feina. No? I aquest és l'objectiu, amb una doble vertent. Una cosa és prestar serveis de qualitat als professionals, això és possiblement un dels aspectes essencials, però això és totalment complementari a que aquests serveis, aquesta ajuda que es fa als professionals, reverteixi al conjunt de la societat. El tindre unes seus d'aquestes característiques et permet pues, transmetre coneixement, ampliar temes de preocupació, diguem-li, transmetre idees, ser actiu amb la recerca de coneixement que permeti pues, progressar i intentar en aquests moments pues, intentar millorar aquestes incerteses que tenim. Suposa una targeta de visita molt rellevant d'una institució que ha arribat a la majoria d'edat, o sigui, d'una institució que ja té un prestigi, que ja té una empremta en la societat. Després em sembla, evidentment, que hi ha el tema de l'eficiència. Amb una seu com aquesta es pot treballar molt bé i es pot fer coses d'impacte sobre la societat. I potser també destacaria que és un lloc de trobada. Serà un lloc excel·lent de trobada, està molt ben situada, és molt cèntrica i, pel que he vist, molt atractiva. Per tant, aquí jo crec que des del punt de vista dels col·legiats serà un lloc molt agradable de venir. L'abans i el després, simultàniament, és la serietat de la trajectòria del col·legi que jo vaig conèixer doncs, als anys 80, que hi era, hi és i continuarà. I en quant a lo d'ara, doncs, l'impacte més important ja l'hem vist, no? Que és la possibilitat de multiplicar doncs, les activitats simultànies de formació, que és una de les missions del col·legi. Felicitar en primer lloc per haver fet realitat aquest projecte tan emblemàtic i tan important, tan necessari com la nova seu del col·legi. És un edifici molt digne, està en un lloc preeminent dins de la ciutat de Barcelona i per tant això és una molt bona notícia. El col·legi podrà donar, evidentment, millor servei pels associats i d'aquesta manera doncs, poder exercir el col·legi la millor defensa dels interessos dels professionals, continuar també influint en la societat en la manera que ho ha anat fent fins ara. A mi personalment i al banc ens satisfà, jo com a col·legiat i el banc com a financiador, ens satisfà haver contribuït a fer possible aquesta realitat. La construcció d'aquest nou edifici, d'aquesta nova seu, és un bon exemple d'una iniciativa col·lectiva, difícil, però que la seva materialització i la seva realitat és quelcom per poder-vos felicitar sincerament. Enhorabona a tots. El motiu és un pensar que compartim l'esperit que va tenir la Junta Directiva, que en temps tan difícils i complicats hagués decidit continuar amb aquesta construcció per la nova seu.
I això és un motiu d'alabança i vam pensar que pues, també havíem d'ajudar a patrocinar aquesta construcció, perquè compartim perfectament aquest esperit. Crec que és en temps, a vegades en temps difícils, on s'han de prendre reptes amb esperança i amb optimisme, encara que les circumstàncies siguin desfavorables. Al final, jo aquest és un cas d'èxit, d'haver decidit un tema tan complicat en temps tan complicats també. El nostre despatx, al igual que la majoria de despatxos d'economistes, utilitzem el col·legi i l'hem fet servir sempre per formar els nostres professionals d'una manera continuada. I el patrocini té per objecte, evidentment, el potenciar, tornar al col·legi tal que el col·legi ens ha donat i potenciar la tasca de formació que amb les noves instal·lacions i amb les noves tecnologies segur que seran millors i més potents que les que teníem fins ara. Parece muy adecuado por sus características, 7 plantas, sensor céntrico, estar bien comunicado y además el facilitar la atención de la multiplicidad de servicios que supone el colegio, además de que va a prestigiarlo cada día más porque podrá crecer y mejorar. Jo crec que les noves prestacions que oferirà el col·legi faran que es puguin organitzar molts més cursos, seminaris, col·loquis, conferències, activitats, en general que faran que es cohesioni més tot el col·lectiu del col·legi, no? A part, serà un punt de trobada on es crearan sinergies, es fomentarà l'emprenedoria, el networking, es crearan iniciatives empresarials i tot això segur que fomentarà un sentiment de pertenença com en un grup, no? I això farà que tant el col·legi com l'institució sortint més cohesionats i més reforçats i més forts, no? Tot obre al centre ciutat sempre té moltes dificultats, però aquesta n'ha tingut dues per assenyalar. Una, els nostres veïns, tant els ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya com els nostres veïns de la Casa del Costat. La segona, i no ho hem d'oblidar-ho, és amb la situació econòmica amb la qual hem hagut de realitzar tota l'obra. Abans de començar la construcció l'any 2007 d'aquesta obra, al col·legi ens vàrem plantejar les necessitats funcionals que teníem i de fer definir uns espais en funció de la perspectiva que volíem per al nou col·legi. Per tant, aquest projecte va ser molt meditat en termes funcionals, de seguretat, de sectorització, i això ha estat possible aconseguir-ho a través d'un equip tècnic ben conjuntat, en el que hem d'estar molt agraïts tant des del projectista fins al cap d'obra i també a tot l'equip tècnic de l'empresa constructora. Malgrat les incidències i les dificultats pròpies de tota obra, aquí teniu el resultat. Tot això s'ha solucionat amb la màxima transparència i dintre d'un pressupost sense desviacions substantives importants. El resultat està als ulls de tothom i aquí el podeu veure.